Hola, nens i nenes. Avui us explicaré un altre conte del Pim i Pam. Ja sabeu que eren dos globus que volien ajudar sempre els demés per algun dia poder arribar al cel i veure tot l'univers. El Pim i Pam estaven a casa seva, però estaven una miqueta avorrits. I el Pam li va dir: Pim, què et sembla si anem a donar una volta? Avui no fa gaire vent i nosaltres podrem anar per on vulguem. Hi havia un bosc al costat que estava ple d'ocellets, de també esquirols, de molts animalets, i van sortir i van anar amb el seu fil, el vent els dirigia, es anava dirigint i ells també anaven cap a on creien que podien estar més divertits. Anàvem mirant els arbres, veien les papallones, veien coses que els feien feliços. I de sobte, allí al lluny, a sota un arbre, van veure un globus que estava plorant. I el Pam va dir: Pim, has vist aquell globus? Està plorant i està allí, segut a aquell arbre. Anem a preguntar-li a veure què li passa. I el Pim va dir: sí, anem a preguntar, aviam si el podem ajudar. I van anar cap allí els dos i el veuen plorant i tot desconsolat. I el Pim li diu: què te passa? Per què plores? I el globus es mirava amb una careta trista i no sabia què dir. I el Pim li va dir: aviam, com et dius? Em dic Moamo. Ah, molt bé, Moamo. Pues nosaltres som el Pim i Pam i et volem ajudar, no volem que estiguis trist, perquè nosaltres també ens posem tristos si et veiem trist. És que jo tinc un problema, que no em podrà ajudar ningú. I el Pim: com que tens un problema i que no et pot ajudar ningú? Nosaltres segur que et podem ajudar. No, és que no tinc un fil. Sóc un globus sense fil. I clar, cada vegada caic i no puc enlairar-me. Oi, que estrany. Sí, jo vaig néixer així. I clar, no puc jugar com els altres nens. I se n'en riuen de mi a vegades perquè no tinc el fil. Ah, el Pim i Pam es van mirar i van dir: com ho podrem arreglar perquè el Moam pugui aixecar-se? I el Pim va tindre una idea. Mira, Pam, ja sé el que podem fer. Agafem els nostres fils, els lliguem i el lliguem al nus que té a sota el Moam. Ai, Pim, quina idea més bona! Anem a provar-ho. Moam, intenta aixecar-te una mica, que nosaltres et posarem els nostres fils i et lligarem i et portarem a passejar, li va dir el Pam. Ai, no sé si això és possible. No ho sé, jo estaria molt feliç. Doncs vinga, anem a intentar-ho. Aleshores, el Pim va donar el seu fil al Pam i van fer un nus al nus del sota del Moam. Aleshores, ells van començar a caminar i de sobte el Moam també va pujar. I bueno,
Van agafar, se'l van endur a passejar per tot el bosc, per tot arreu, i resulta que com ells havien fet una coseta bona, es anaven fent més grans. I el Pam li diu al Pim: «Te'n recordes, Pim, lo que et vaig dir? Que per cada cosa bona que fem ens anem inflant i cada vegada serem una miqueta més gran, fins que algun dia podrem anar a l'univers. I no saps què? Cada dia, muam, te vindrem a passejar i tu també aniràs fent més gran, perquè així podem ajudar altres persones. En vez de ser 2, serem 3. Podem ajudar a més globus. En vez de ser 2, serem 3. I així van passar un dia meravellós, ajudant el Muam a que pogués ser feliç. Espero que us hagi agradat. Una abraçada.